Bé, doncs nosaltres ja estem en fase 2 aquí a Tarragona, però déu-n'hi-do, eh? tot el que hem hagut de passar i tot el que hem hagut de suportar, i no només com a població, sinó concretament tot el sector sanitari, tot el sistema sanitari i especialment la gent que ha estat a primera línia, des dels metges, infermeria, fins a personal de neteja, saladors, etc. Déu-n'hi-do, tot plegat. Les situacions que s'han produït, jo crec que ens haurien de poder fer reflexionar, tant per la manca de previsió que hi ha hagut, com per la manera, no?, com s'ha deixat de respondre a demandes que s'estaven fent pràcticament des del primer moment. Segur que hi ha una part que podia ser molt incontrolable, perquè la pandèmia ha tingut una dimensió que ningú qüestiona, que ha estat segurament una realitat única en el darrer segle, però el que tampoc hauria de ser qüestionable era que, com havien deixat el sistema sanitari català, doncs que arribés una pandèmia com la que ha significat la Covid-19, situava absolutament en col·lapse el sistema sanitari. I per tant, no ens serveix únicament l'argumentació que ens estan donant des del govern de no es podia fer res, això no ho ha pogut preveure ningú, sinó que es fa necessari que passem comptes en relació a totes les retallades que s'han produït els darrers, jo m'atreviria a dir, ja gairebé 10 anys, des del govern del tripartit, el darrer govern del tripartit l'any 2010, després, per suposat, els governs de març, aquells que van anomenar els governs dels millors, doncs ara estem pagant les pitjors conseqüències. Fins a fa 4 dies, per molt que alguns i algunes es vulguin vendre que hi ha hagut un pressupost que aporta a la sanitat pública, doncs ens trobem exactament igual, en les mateixes dinàmiques dels darrers pressupostos. D'això crec que també n'hem de parlar. Sí, probablement hem vist el col·lapse d'una sanitat que prèviament ha estat desmantellada i es barreja, doncs, tot el que està la manca de previsió, que sí, que es pot entendre o no, perquè a d'altres països, a d'altres llocs del món, han parat més atenció, no?, al que passava a Àsia, no?, i per tant s'han anticipat. Però a banda d'aquesta falta de previsió, penso que és injustificable que des d'un primer moment no s'hagués adoptat una actitud valenta en el sentit d'assumir el control públic de tot el teixit industrial del país. I si parlem en termes de competències, abans de que fossin assumides per part de l'Estat, per part del govern espanyol, doncs també podem assenyalar, no?, la manca de proactivitat per part del govern de la Generalitat, igual que ha passat a la resta dels països catalans, no? Però per part del govern espanyol, aquesta actitud de recentralitzar, no?, i fer-ho bàsicament per imposar una tònica d'autoritarisme sense que ningú, o evitant o minimitzant, no?, que poguessin haver-hi protestes o altres fórmules de gestionar la pandèmia, jo crec que és vergonyosa, perquè, com et deia, per què no s'ha assumit el control públic de tot el teixit industrial per fabricar aquests EPIs, per fabricar les proves, les PCRs, perquè el teixit industrial també és el farmacèutic, no? Tot això jo crec que és vergonyós i que és injustificable, perquè al final les situacions que s'han produït de personal sanitari havent-se de fabricar bates de manera artesanal o que es fessin crides per tal de fer mascaretes de forma massiva, mascaretes que a més no s'han homologat i que tampoc no solucionaven el problema de la gent que estava en contacte directament amb malalts i malaltes de Covid-19. No? Jo crec que tot això és escandalós i demostra, no?, que a banda de la manca de previsió hi ha hagut una molt poca predisposició per aprofitar aquesta oportunitat i canviar la dinàmica, la política que hi ha hagut de rendir pleitesia, no?, a les elites empresarials. I això, que a l'Estat espanyol hi ha el govern que havia de ser el més progressista de la història. Potser podem parlar de que hi ha com tres grans factors que condicionen absolutament el col·lapse del sistema sanitari. Per ser col·lapse, que ara ja comencen a negar, ja diuen que no hi ha hagut col·lapse, però que fins i tot algun dels decrets del govern parlava de col·lapse. Un, el primer, aquell que el situem en les retallades, anar a acomiadar o a no contractar, que és l'eufemisme per no dir acomiadar, personal sanitari, treballadors i treballadores de la sanitat,
reduir el pressupost al mínim, però també fins i tot plantes senceres d'hospitals tancades i serveis que es venien donant des de fa dècades que es decideixen eliminar com és tan essencial aquells que es presten en la primària, que per cert ha de ser la centralitat del nostre sistema sanitari. Afegit a això, també determinant una qüestió de sobirania productiva. Ara potser entenem el que significa el capitalisme global que decideix que hi ha una part del món, com pot ser els Països Catalans, que no té ni capacitat per produir les seves mascaretes. Vull dir, crec que també és important que veient el que acaba significant aquesta fragmentació del treball. I la tercera també, doncs, l'absoluta vergonya que suposa que no es vulguin enfrontar a les grans empreses, que al cap i a la fi són les que realment manen, posant a disposició tots els recursos de l'interès públic. El que tu plantejaves, Laia, no? Perquè en un moment determinat no s'ha volgut anar a nacionalitzar, a gestionar de manera directa tots els recursos sanitaris per ordenar prioritats, o no s'ha volgut anar a controlar de manera directa tots els laboratoris perquè aquestes PCRs de les que hem parlat tant aquests darrers dies haguessin estat una realitat en qüestió de dies. I podria haver estat una realitat en qüestió de dies. I què ens fa creure que això és un procés, des d'un punt de vista tècnic, molt complicat? No és així. Vull dir, podria ser perfectament una qüestió de dia. Però, clar, és la diferència entre les seves polítiques i les nostres polítiques. Ells tenen un límit que és clar, que és el benefici privat. I d'aquí no es mouen. I aquest element central del benefici privat també és el que ha condicionat tot el model sanitari català al llarg de les darreres dècades. Sí, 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 tens tota la raó. I, de fet, no només no s'ha fet, no, en tot el que portem de la pandèmia, sinó que fins i tot si mirem què està passant amb la investigació per tal de poder trobar vacunes, no, en comptes de veure que hi ha al darrere una iniciativa pública, no, que sigui capaç, doncs, també d'assumir el control de tots els grups de recerca que hi hagi per tal de poder abocar tots els recursos i tots els esforços a trobar una vacuna, doncs tampoc no hi és això. Vull dir, ens trobem amb un escenari en el que hi ha una competència per veure qui troba la vacuna, i no és per en la recerca del bé comú, sinó que segurament, doncs, serà en la recerca d'obtenir el major benefici possible. Jo, de tot plegat, l'única cosa que em dona una mica d'esperança és pensar que amb tota la història dels aplaudiments, amb el fet d'haver vist el patiment, no, de tot el conjunt de persones que treballaven, que treballen en els centres sanitaris i a les residències també, que la gent hagi començat a prendre consciència sobre la importància que té el fet de disposar d'un sistema sanitari públic, amb totes les mancances que tenim, perquè, per exemple, tota la qüestió de les residències, no, i com això no està directament gestionat, no, dins del que és l'àmbit de salut des d'un principi, però, bueno, més enllà d'aquí, a mi la part que em fa pensar que potser d'aquí podem sortir enfortides és que algú o que moltes persones hagin reflexionat què ens hauria passat, què hauria estat de nosaltres sense un sistema sanitari públic, perquè les mútues, les privades, s'han rentat les mans. I per tant, malgrat els aplaudiments, molts cops potser el que poden haver provocat és que el conjunt de professionals sanitaris sentissin que havien d'assumir tot sense ni tan sols protestar, no? Perquè són herois i, per tant, han d'aguantar-ho tot. Jo crec que sí que hi ha hagut molta empatia i que el reconeixement i el valor que se li ha donat a tota aquesta gent, no, a tots els professionals i al sistema públic de sanitat, crec que és real. I no hi ha estat fins ara. Les lluites per la sanitat pública, doncs, s'havien centrat en les retallades i sí que hi havia participat gent, però jo crec que no havien comptat amb el suport que seria desitjable. Segurament perquè hi ha molta confusió al voltant de tot el sistema sanitari i potser ara tenim una oportunitat. A més, els mateixos professionals estan sortint ara a protestar pel 5%, però no només, també perquè avui encara estan denunciant que no tenen EPIs i que no estan, que les PCRs encara, doncs, no estan a l'abast de tothom. Potser tenim una oportunitat ara. Segurament una de les tasques, des d'una visió de la nostra activitat política, més complicades però més necessàries que hem de fer en l'actual moment, passa perquè puguem explicar com funciona el sistema sanitari públic. És molt complexa, però segurament hi ha elements que es poden explicar d'una manera molt senzilla. És a dir, com hi ha una part del que és el servei públic, la sanitat pública,
que la gestionen empreses privades, una part que segurament estarà aproximadament en les dues terceres parts del sistema sanitari públic. Després, com també es dona que hi hagi espais sanitaris públics on les empreses privades fan els seus negocis i per tant se n'aprofiten de tots els nostres recursos públics per fer negocis. I l'altre, que és molt més complicat, com en l'espai públic també hi ha qui gestiona una part de lo públic amb criteris privats. Llavors, explicar tot aquest sistema de confusió, quan moltes de nosaltres anem al nostre hospital materno-infantil de referència de la xarxa pública i ens dona la sensació que si allà hi ha una congregació religiosa és perquè potser no s'està gestionant en criteri públic, però no acabem de tenir clar i el que això significa, crec que és molt important que ho expliquem, i no únicament congregacions religioses. Estem parlant fins i tot que hi ha empreses a nivell mundial que s'han especialitzat en el sector sanitari i que, evidentment, l'únic que volen és negoci. I crec que nosaltres el que hem d'explicar és que no es tracta de que hi hagi bons i dolents. No és aquest el problema. No fem una divisió de la societat entre bons i dolents. Encara que sí, a la societat hi ha gent que és bona i gent que és dolenta. Però quan parlem del sistema sanitari, del que hem de parlar és que hi ha empreses que la seva finalitat no és la salut, ni el servei públic, sinó que la seva finalitat, com la de totes les grans empreses, és el benefici empresarial. I per tant, entraran a gestionar serveis sanitaris o venen gestionant serveis sanitaris amb un criteri simplement d'obtenir més beneficis, sense un altre element afegit, i tot el que això significa, barrejar benefici empresarial en gestió de la nostra salut, que hauria d'estar evidentment prohibit. Hi ha alguns països on això no existeix. Un país que no se li pot traslladar que tingui una mirada socialista o anticapitalista, com és Canadà, no es té prohibida la sanitat privada. Per a què criteri, a més? No barrejar interessos empresarials amb una cosa tan fonamental com la salut. A mi el que em va molt bé per explicar-li a les companyes i a la gent com funciona el model sanitari català és posant exemples. Per exemple, quan parlem d'hospital 100% públic, no? Doncs explico, doncs, tenim aquí a Tarragona tenim el cas de l'Hospital Joan 23, a Girona tenen el Trueta també, a Barcelona hi hauria, per exemple, la Vall d'Hebron, Bellvitge. Després tindríem els concerts, no? Que és, són aquells centres que quan al seu dia la Generalitat de Catalunya va veure, no?, que havia de gestionar la sanitat i no tenia prou centres seus, va dir, doncs, aquests altres equipaments que ja estan funcionant per dur a terme, doncs, tasques sanitàries, els hi donaré diners perquè continuïn fent-ho i, per tant, faran una prestació pública, és a dir, atendran els usuaris i usuàries de la Seguretat Social, com diguéssim, i jo els hi donaré uns diners, no? Però no són meus com a Generalitat, no són públics, sinó que són d'uns, doncs, tercers, unes fundacions, etc. I després, bueno, en aquest cas tindríem, aquí a Tarragona tenim la xarxa Santa Tecla, però a Barcelona tindríem l'exemple de Sant Joan de Déu, per exemple. De fet, la majoria d'hospitals són concertats, hi ha molt pocs que siguin de l'Institut Català de la Salut, que serien els que són pròpiament de la Generalitat. I després hi hauria uns altres hospitals o uns altres centres que són dels municipis, que podríem dir que sí que són de titularitat pública, però que no són directament de la Generalitat, com per exemple l'Hospital Sant Joan de Reus, que a més va haver de ser rescatat perquè amb diners de la Generalitat. Tindríem, per exemple, l'Hospital de Valls, també aquí al camp de Tarragona. A Berga, hi havia l'Hospital de Berga, malgrat després també doncs, va ser assumit amb una nova fórmula. I aquests hospitals, malgrat ser de titularitat pública, no són part de l'Institut Català de la Salut i, per tant, tenen els seus propis equips de gestió amb la seva opacitat, igual que ens passa amb els centres concertats, als quals no tenim accés per veure realment què perceben els seus directius, per exemple. No? Es va demostrar que els sous dels directius de les concertades eren molt més alts que no pas els directius, no?, dels hospitals o dels CAPs, també, que són propis de la Generalitat. I després tindríem el que va a banda, que serien pròpiament lo privat que no fa que no presta un servei públic, com per exemple són les mútues o determinades clíniques, no? Aquí tindríem per exemple la Monegal, el grup Quirón també formaria part, no?, d'aquest tercer grup. Clar,
la gent, la concertada, no? El que són els concerts econòmics que tenim amb determinades empreses o fundacions, no és conscient que allò no és de gestió pública i que no tenim un control i un accés. I, per tant, aquí encaixa doncs, aquests 43.000 euros per pacient que s'hauran de pagar, no? Per tal d'abonar els costos que ens han dit que hem d'abonar amb l'erari públic en aquests centres concertats, és sorprenent que determinades formacions polítiques, com poden ser En Comú Podem o com pot ser el PSC, que han format part de tota l'articulació i de tota la construcció del model sanitari català, ara no, es sorprenguin i es facin els ofesos, quan en realitat això és possible perquè és que el nostre model sanitari funciona així. Funciona de tal manera que els hi fem comandes, que els hi fem uns contractes programes amb aquests centres concertats i se'ls hi ha de pagar. I com que no hi havia un contracte per tractar a les persones malaltes de Covid-19, doncs el preu que s'ha fixat és aquest. Que és una vergonya? Sí, però el que a mi em sembla encara més vergonyós és que qui ha participat de la construcció d'aquest model pervers, perquè nosaltres pensem que tota la gestió hauria de ser 100% pública, de titularitat, de gestió pròpiament i de provisió, no? De proveïment totalment públic. Doncs tota la gent que ha participat en aquesta altra fórmula de cohabitació público-privada, ara, no? Vull dir, doncs, es faci l'ofesa i s'esgarrife. Potser la manera d'explicar la intervenció privada a la sanitat pública és veure tres elements. Primera diferència, el que és preu i cost. Preu és allò que acabem pagant. Referíem els 43.000 euros i potser podem referir després el preu de 93 euros d'una PCR, però això és el que acabem pagant. El que hem de diferenciar és el cost que això suposa. L'estada en una UCI no significa un cost per cada empresa privada de 43.000 euros. De fet, fins i tot es posava com a exemple que en una comunitat autònoma com és Navarra, Nafarroa, fins i tot això ho estaven pagant a 20.000 euros. Encara que per nosaltres això no és el determinant, però és important. O les PCRs, que sabem que valen, en quant a cost, de 10 a 25 euros, però que al final s'acaben pagant a 93. Més enllà de que després es pugui posar logística, transport, l'efectivitat de com es fa la prova, en cap cas això té un cost de 93 euros. Per tant, hi ha benefici empresarial. I aquest és el segon tema, el de benefici empresarial. No podem barrejar benefici empresarial en salut. I el tercer tema és el consens. Ara, com bé deies, Laia, i aquí s'ha indignat, però són els mateixos i les mateixes que fins i tot abans de les primeres eleccions ja van tenir un conseller de salut, 77-80, que va dir ja esperarem a veure què fem, però que després s'han sumat al consens. S'han sumat al consens de tal manera que fins i tot a les actuacions d'Innova doncs, també hi consten ells i elles. Estic parlant, evidentment, de tots els grups polítics i estic fent una referència a Iniciativa per Catalunya Verds. Hi haurà un consens absolut. I això és important que ho tinguem clar, que ha estat una tònica general. I, per tant, davant d'aquest consens, nosaltres el que hem d'explicar és quin és el nostre model. Sí, de fet, ara estava pensant que diria que la primera vegada que es trenca el consens va ser a partir de que la CUP per primera vegada obté representació al Parlament de Catalunya, amb la primera legislatura on vam obtenir representació, i la CUP diu que no volem estar dins del Pacte Nacional de Salut, te'n recordes? Sí. I aquell era l'espai on estaven tots els grups polítics, els sindicats majoritaris també, i la CUP decidim en aquell moment que no volem estar dins d'aquell pacte perquè representa, no? En aquell moment ve a ser l'actualització del consens d'en Trias, no? que és d'on deriva, no? De tota aquesta construcció consensuada del model sanitari català, perquè cadascú tingui com el seu regne de taifa, no? I el seu nínxol de poder, no? Dins de la sanitat. I d'aquí també deriven tots els casos de corrupció que actualment estan doncs, ara mateix investigant-se. És una pena, no?, que la Fiscalia de l'Estat espanyol no posi el mateix ímpetu en perseguir la corrupció que en perseguir la dissidència política o l'independentisme. Però, precisament, no?, vull dir, d'aquest entramat, d'aquest consens, deriven la majoria de casos de corrupció, i nosaltres diem que no volem formar part d'aquell Pacte Nacional de Salut perquè rebutgem de manera clara
la cohabitació público-privada. I nosaltres diem que el nostre model és un model, la nostra aposta és d'un model totalment públic. És a dir, la Generalitat de Catalunya ha de gestionar de forma directa, ha de tenir la titularitat i ha de gestionar de forma directa tots els centres de salut, els hospitalaris, els sociosanitaris, els centres d'atenció primària, per suposat. I no només això, sinó que també tots els serveis auxiliars, no? Que també molts cops no se'n parla d'ells, no? De tot el que és el transport, tot el que són els laboratoris. I després ja podríem entrar a parlar fins i tot de les empreses, no? Dins d'aquests centres, doncs, com pot ser la bugaderia, com pot ser doncs, el personal administratiu, el personal de neteja també. Nosaltres, en definitiva, i això jo crec que és un repte, hem de ser capaços d'explicar que la proposta de model que fem és una proposta que és l'única garantia per assegurar-nos que l'únic objectiu de la prestació de la sanitat sigui buscar la salut de la població en termes generals i, a més, abordant o afrontant els determinants socials de la salut i que, per tant, no només anem a curar persones malaltes, sinó que anem a afrontar què és allò que ens fa emmalaltir i anem a fer una aposta clara per tot el que és la salut preventiva, la salut comunitària, i aquí els CAPs tenen un paper imprescindible. No? Som hospitalocèntrics, no? Diuen, tots els recursos sempre se centren en els hospitals. De fet, tu i jo, ara quan parlàvem també, no? De seguida ens anem a posar els exemples dels hospitals. L'atenció primària és el que ens permet no només un estalvi de recursos econòmics, no? Perquè intervenim en la salut abans d'arribar a casos que s'han complicat molt més, sinó que és el que ens permet incidir en els hàbits, no? I aquí també entra el concepte de salut pública, que molts cops no en parlem, no? Que sempre parlem del que és el sistema sanitari. La importància de la comunitària i de la primària, o d'una actuació comunitària, a mi m'agrada sempre recordar-me, quan era canalla, al col·le, a l'ensenyament públic, ens feien revisions mèdiques, i el que això suposa, garantir a tota la canalla que tindrà una revisió mèdica. De fet, crec que ens feien dues grans revisions mèdiques, i a més amb una certa profunditat. Crec que això és fonamental en l'actuació preventiva. O, per exemple, també tinc molt el record del flúor dels divendres per la tarda. Això es feia abans a l'escola pública. No sé si ara es fa, potser ara es continua fent. Però crec que són dues experiències molt concretes de com fer de la xarxa pública i del sistema públic de salut una expressió comunitària. I després, sobretot, la primària. No és casual que on hi hagi un nivell més alt de sanitat 100% pública sigui la primària i on hi ha un nivell més alt de gestió privada sigui l'hospitalària, que hagin apostat per tensar els CAPs, o la sanitat primària, millor dit, i anar a apostar per l'hospitalcentrisme. Crec que l'exercici ha de ser al revés i fins que no revertim aquesta tendència, segurament difícilment podrem avançar, no únicament en un sistema de gestió 100% pública, sinó també en una sanitat pública molt més eficient. Això és absolutament determinant, els dos elements, tant el de la sanitat amb una vocació de comunitària com la necessitat de que insistim en la primària. És també tenen molt clar que moltes vegades hi ha qui, si el seu centre primari el té tancat, doncs potser ha de fer 30 o 40 quilòmetres per anar a un hospital i és el primer fre per la salut. I amb la salut no ha d'haver-hi frens. Qualsevol persona que pensi que la seva salut s'està qüestionant, que no es trobi bé, ha de tenir una atenció sanitària. I, per tant, fonamental que recuperem, o més que recuperar, que enfortim per millorar la posició que ha de tenir la primària dintre del sistema sanitari públic. Com ho fem, això? Doncs és complicat, però jo crec que també que si a la gent comencem, si tothom comencem a parlar, no, de que no és una qüestió casual, no? Que en les zones més riques de municipis grans la gent té una esperança de vida més elevada que en les zones empobrides, o que, per exemple, no? En el cas de l'obesitat infantil es donen més casos entre canalla de llars doncs, amb poc poder adquisitiu, de llars de famílies doncs això, amb pobresa, i comencem a parlar d'una manera clara que la salut d'una persona ve determinada per un conjunt de circumstàncies que tenen a veure doncs, amb el repartiment de la riquesa, amb la manera de funcionar d'una societat, amb la construcció del gènere també,
i que ens afecta el tipus de professió que tenim, que ens afecta la jornada o la precarietat que hi ha, si hem de desenvolupar la major part de les tasques de cura, no? a part de fer la nostra feina assalariada, si estem en una ciutat o en municipis, com és el cas de Tarragona o els municipis del Camp de Tarragona, amb un complex petroquímic al costat, llançant productes que no sabem si quin és el grau de toxicitat. I tot plegat, i comencem a parlar doncs, de que d'una manera clara, la forma per tal d'afrontar aquests determinants socials de la salut, és molt més fàcil fer-ho des de la primària que no pas des dels hospitals, jo crec que és més fàcil que comencem a entendre la importància d'aquest concepte, d'aquesta idea de salut comunitària, d'aposta per la primària, d'aposta per la prevenció, d'aposta per la salut pública i no tant per l'assistencialisme o per una pràctica o una activitat més pal·liativa, no? I penso que hem de parlar de manera clara. Jo crec que no es tracta tant de buscar com curar-nos més, sinó d'evitar que hi hagin més malalts, no? I que aquesta és la millor salvaguarda de la salut. I juntament amb això, doncs, el que dèiem abans, no? L'aposta per un model 100% públic, perquè no hi hagi aquesta atomització, perquè no hi hagi aquest engranatge pervers que ens confon, que permet que hi hagi nínxols de corrupció, que permet que hi hagi qui s'enriqueixi, no? Fent d'intermediari, gestionant aquests centres i que està buscant obtenir el màxim de beneficis a costa de què? Doncs de reduir costos, i els costos es redueixen amb el personal, però també amb la qualitat de l'atenció que se'ns dona, no? Malgrat els professionals, estiguin on estiguin, ho faran de la millor manera possible perquè és una qüestió vocacional, no? I penso que aquesta doble idea d'apostar per un model, no? Preventiu, comunitari, i per un model que sigui 100% públic, i que això és l'únic que pot garantir realment que tinguem salut o que es velli per la nostra salut, crec que això ens ha de fer connectar d'una manera molt clara amb la lluita compartida entre professionals i usuaris. I això s'hauria de començar a engegar ja, donant suport a les mobilitzacions que estan engegant professionals d'arreu del territori, reivindicant una qüestió concreta, que és el 5%, legítim, no? A més, fa 4 dies que van rebutjar l'esmena que van presentar la CUP perquè poguessin recuperar el 5%, no? Amb el debat de pressupostos. Per tant, és totalment legítim que facin aquesta reivindicació, doncs les usuàries ens hi hem d'afegir i uns i altres reivindicar aquest model únic, 100% públic, que faciliti un únic conveni, també unes condicions laborals dignes pel conjunt de professionals i que no generin greuges en funció de si treballen per una empresa o per una altra. I a mi m'agradaria veure-ho, la veritat. I suposo que hem de posar-nos les piles totes. Jo vull pensar que aquí a Tarragona he tingut una experiència al llarg dels darrers anys prou potent de, com a mínim, intentar-ho. Vull dir, de no veure les lluites com a separades. Tenim organitzacions polítiques que lluiten, tenim treballadors i treballadores que lluiten i tenim usuaris de la sanitat pública que lluiten, sinó d'intentar anar a coordinar aquestes lluites com l'element central que ens pot obrir el camí. Vull dir, és molt difícil, serien victòries molt, molt, molt parcials la que es pot donar en el terreny polític. Presentar una esmena al Parlament pot ser molt senzill. Una altra cosa és quan tens correlació de forces perquè els grups que formen majories es vegin forçats o forçades a aprovar-les. Això no és una qüestió simplement de què pensa cadascú, sinó dels moviments i de les lluites que pugui haver-hi al carrer. Però més enllà d'això, el determinant, la lluita dels usuaris i les usuàries i la lluita dels treballadors i les treballadores. A més, segurament ara és un dels millors moments perquè els treballadors i les treballadores del sistema sanitari públic surtin a lluitar, però ningú els hi pot qüestionar res, absolutament ningú. Després de tot el que han aportat al conjunt de la societat, que és vida, que és la defensa de la vida, en els darrers ja pràcticament 3 mesos, doncs que hi hagi plantejaments des d'aquests sectors de la societat, que són els treballadors i les treballadores de la sanitat, haurien de ser acollits per la majoria de grups polítics com una gran esmena al que ha passat, però una gran esmena no en un sentit tècnic de presentació, sinó gran esmena al que significa el sistema sanitari català. I per tant, aprofitem aquesta negativa circumstància del que ha significat la crisi de la Covid-19 perquè es transformi en una qüestió positiva i sobretot l'assumir que si no comencem a avançar cap a aquest model que ha de ser 100% públic en quant a la gestió i la provisió, davant d'una nova pandèmia com la que ha significat la Covid-19, novament ens trobarem amb el col·lapse i que després ningú vulgui justificar que no es podia preveure
i que no hi ha elements que ens permetin combatre això. I tant que hi ha elements. Nosaltres al Parlament ens hem cansat molt d'explicar una cosa, que és que tenim coneixements tècnics i científics suficients per donar resposta. Una altra cosa és que el propi funcionament del capitalisme, aquesta barreja sempre de l'interès privat, el mercat i la competència per sobre de tot, és el que causa el problema. És la barrera per gestionar col·lectivament i per posar a la centralitat la vida i, per tant, la sanitat pública. I afegeixo una altra cosa. Si nosaltres realment creiem en la nostra aposta per construir un procés d'alliberament nacional al conjunt dels països catalans, la sobirania no pot anar deslligada de tot el que és una construcció, no, d'uns serveis públics sota control, realment públic, i això va per la sanitat, però també va per l'educació, també va per tot el que és el conjunt, no, de serveis públics, de sectors estratègics, etcètera, etcètera. És a dir, jo crec que és bastant evident que no hi ha sobirania possible si no és una sobirania profunda i no només d'un canvi de fronteres o de bandera. Sí, segur el que aposten per una gestió privada, algun dia ens hauran d'explicar com volen fer la independència del nostre país, si no únicament la sanitat, sinó infraestructures, electricitat, gas, aigua, comunicació, les tenim en mans d'empreses privades, a més que van ser les mateixes que a partir del 3 d'octubre van dir que no a la República Catalana, no a l'autodeterminació i no a l'expressió democràtica en darrera instància. Per tant, també, des d'una lògica d'independència nacional, el que és la gestió pública és l'únic camí possible per la construcció de la república. Això és una altra reflexió que no hem d'oblidar tampoc en aquest moment, en el qual semblaria que alguns i algunes volen deixar la discussió de la independència nacional, que per nosaltres és una discussió democràtica, però també de sobirania, com una qüestió secundària. Per nosaltres, ni abans la qüestió social era secundària, ni ara la qüestió nacional serà secundària.